La gent sap molt bé, perquè nosaltres hem anat defensant el nostre programa electoral, quin tipus de ciutat volem. La gent ha quedat molt clar que nosaltres voldríem una ciutat molt més neta del que tenim ara, que haguéssim volgut una reforma del centre molt més integral de la que s'ha acabat aplicant. Francament, haurà passat un mandat, d'aquí un any haurà acabat, a efectes pràctics haurà acabat el mandat, i encara és hora que els ciutadans de Rubí, si avui li preguntéssim a les 100 primeres persones que passen pel aquí al carrer què ha fet aquest mandat l'Ajuntament de Rubí, segurament ningú sabria què respondre, perquè en altres mandats podríem estar més o menys d'acord, però com a mínim es veien algunes millores de la ciutat. Portem 3 anys de mandat, no s'ha vist absolutament res, la ciutat està aturada, la ciutat està pitjor que mai, la institució ha quedat absolutament tocada per les diferents actuacions de l'alcaldessa, i per tant nosaltres donem aquest mandat per perdut. És una llàstima, haguéssim volgut que servís com a mínim per anar millorant a poc la ciutat. No ho haurem aconseguit entre tots, també compartim part de la responsabilitat com a membres del consistori, no hi ha cap dubte sobre això, però aquesta és la realitat i per tant no podem donar suport en aquests comptes, i la gent sap molt clarament, jo crec, i si no ho seguirem explicant, quin és el model de ciutat del Partit Demòcrata.